Bona tarda a tothom. Estem contentes i agraïdes de tenir-te aquí entre nosaltres a Palafrugell. Donem la benvinguda a la Belolit. Escriu, tradueix, imparteix classes de literatura a la Universitat Autònoma de Barcelona i activista feminista. Podem assegurar que és un bon referent per les generacions que comencen a caminar cap a una vida adulta i estan decidint si volen formar part del gènere binari o del no binari. Ha escrit en diferents disciplines, assaig per infants, adolescents i adults, narrativa i poesia. Ha publicat, entre d'altres, Follem, Feminisme de butxaca, kit de supervivència i el còmic Camioneres. Ha rebut nombrosos premis literaris i col·laborat en mitjans culturals, a la premsa escrita i audiovisual, com és Catalunya Ràdio, el diari Ara i TV3. La història del moviment feminista és internacional, transversal i horitzontal. Ara el coneixem per onades, tot i que no va al mateix ritme a tots els països, però cada una ha significat un conjunt de drets exigit per les dones per arribar a una igualtat real. Vam començar reclamant i exigint una igualtat real. Amb això ens va aconseguir l'educació, el dret al vot, a ser representants polítiques, a la salut reproductiva, la llibertat de moviments a les ciutats, sigui l'horari que sigui, el divorci, el treball remunerat, el control de les nostres comptes bancaris i a les tasques compartides. Van continuar amb l'exigència d'un cos lliure que està vinculat a la seguretat en un sentit ampli, que inclou que deixin de matar-nos, el reconeixement legal a la violència masclista i dels feminicidis, el sistema del patriarcat com un sistema de dominació amb la consideració de que tot allò existent està pel seu ús, consum i gaudi. També reclamem els espais urbans, amb consignes com La nit és nostra. Va ser la crítica al biaix de gènere en l'organització, l'ús i el gaudi de la ciutat. Van abordar el fet de que les nenes i les dones haguem de dedicar el nostre temps a tasques cuidadores, sense comptar amb les hores ni espais propis, mentre que els nens i els homes tenen temps i espais per l'oci. Les ciutats són l'expressió física de les societats. No obstant això, ha estat a les dones a qui se'ns ha negat històricament l'accés i el dret a la ciutat com a espai públic. Per això és imprescindible repensar, transformar i proposar ciutats, pobles, espais urbans i rurals des dels feminismes. Els llocs no són neutres en cap escala. Ens condicionen, ens envien missatges, ens diuen constantment quins són els comportaments adequats i quins no. Per tant, reclamem la seva transformació amb criteris d'igualtat, polítiques de trobada, de moviment i de llibertat. I us convidem el proper dimarts, dia 8 de març, a 6:45 a Plaça Nova, des d'on sortirem per fer una marxa exploratòria pel municipi per detectar aquells punts on les dones ens sentim insegures. Una altra demanda que tenim és la no objecció al respecte als nostres cossos i aconseguir una seguretat entesa en un sentit ampli del dret a decidir sobre ells, sobre les aparences, les formes, les sexualitats, amb qui i amb com. Volem que tot això es converteixi en una base per construir societats realment igualitàries. El feminisme és una revolució necessària, per això avui ens acompanya Belolit i ens oferirà la xerrada Juntes farem nostra la nit, que ens parlarà de les reflexions entorn de quina manera aprenem les dones la por a ocupar i gaudir l'espai públic. Nenes i nens reben els mateixos missatges? Influeixen aquests en la manera com ocupem després l'espai de participació, el físic, el laboral, l'espai digital? Moltes gràcies per ser aquí i Bel, quan vulguis, endavant. Gràcies. Doncs moltes gràcies. Surto d'aquí darrere perquè si no sembla com que m'amagui i jo en principi no us tinc por. Em sento en un espai de seguretat. La primera cosa que volia fer, a banda d'agrair que m'hagueu convidat, és tenir un record per Marc Llop, que potser sabeu que ha mort recentment.
encara estem bastant en xoc i fa no res heu tingut aquí la seva exposició sobre construccions identitàries i heu pogut veure la feina que ha fet de documentació de cossos que surten de l'hegemonia i de persones que es viuen com són i que han decidit també posar la seva imatge al servei del col·lectiu, com si diguéssim, tant perquè les persones que volem iniciar trànsits en el camí del gènere tinguem referents, com també perquè les persones que decideixen quedar-se amb el gènere que se'ls va assignar quan van néixer puguin també tenir aquests referents i puguin tenir presents aquests cossos i aquestes identitats. I per tant, això, la primera cosa que volia fer era tenir un petit record per la Mar i agrair també a la persona que ha dissenyat el cartell, que el trobo molt, molt bonic. Moltes gràcies. I també vosaltres, evidentment, que heu vingut. I abans de començar parlàvem si ho havíem de fer a la plaça, perquè de vegades em fa l'efecte que predico pels conversos, en el meu cas sobretot per les converses, perquè la gent que ve ja està convençuda, no li he d'explicar res perquè les coses ja les saben i a més ja estan de la banda que han d'estar. Però també em fa l'efecte que aquests espais de trobada no són només per escoltar el que jo pugui dir, sinó que sobretot són perquè vosaltres pugueu aportar, preguntar, comentar i m'enrotllo com una persiana. Llavors jo ara faré el play i començarà a sortir bla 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 i semblarà que no us deixaré parlar mai, però sí, d'acord? Arribarà un moment que jo callaré i llavors parlareu. Normalment sempre aviso que la primera persona que parli no pot ser un senyor, sobretot perquè les persones que jo veig les estic assignant majoritàriament com a dones. Sabeu que això ho fem, no? Quan veus una persona dius a quina casella la poso? Home, dona. Doncs jo us estic posant a la majoria la casella dona i crec que en molts casos no m'estic equivocant, en alguns casos potser sí. A mi me'n posen a la casella dona i ara no fa gaire he començat a explicar públicament que sóc una persona de gènere no binari. Després, si voleu, podem parlar d'això, però en principi no anirà d'això la xerrada. I això arribarà un moment que jo callaré, us demanaré què teniu a dir, si voleu comentar, si voleu preguntar, si voleu matisar, si voleu contradir-me. La gent és superamable i a la cara no m'insulten, només m'insulten a Twitter, per tant entenc que vosaltres també ho sereu i en aquest sentit la màxima tranquil·litat. I sense més preàmbuls, també m'encanta l'espai criança. Trobo que ho hem de fer més, que hem de portar més les criatures als llocs on anem i flexibilitzar els espais. Doncs això, em van demanar que parlés de la por i també de si aquesta por ens serveix o no ens serveix i també com la podem superar si és que l'hem de superar. I començaré explicant una història que és una història de veritat que m'explicava una amiga meva i que fa bastant de temps, de fet, ja vaig fer un article parlant d'aquesta història perquè m'ha fet pensar en els referents que no tenim. Abans, parlant de la Mar, explicava la importància dels referents en determinats camins de vida i pensar en aquesta història que m'explica la meva amiga vaig pensar que no tenim determinats referents. Llavors estàvem una colla d'amigues fent cerveses i de cop una de les amigues marxava sola i la resta anàvem més o menys en companyia. I la primera cosa que se'ns va... que de totes ens va sortir de dins va ser preguntar-li vols que t'acompanyem? I va dir no cal que m'acompanyeu. I llavors aquesta primera preocupació de vols que t'acompanyem ens va fer començar a compartir les històries dels moments en què ens havíem sentit vulnerables de nit al carrer. I llavors va passar una cosa meravellosa, que van sortir les històries de moments de perill real que havien acabat bé. Per tant, us faig un spoiler, totes les històries que us explicaré acaben bé, d'acord? Les que acaben malament no les explicarem, ja les sabeu. I la primera és una d'aquestes amigues que estàvem allà fent aquestes cerveses que va explicar com un dia va entrar, tornava a casa al vespre i va entrar al portal de casa seva i hi havia un home que l'estava esperant per violar-la, molt clarament. I
li va com tapar la boca i la meva amiga va aconseguir apartar-se'n i va tenir com una mena de pujada d'adrenalina, no sap exactament el que li va agafar, no? I va agafar el tio per les solapes, el va estampar contra la paret i li va dir: ara et baixaré, obriré la porta i tu marxaràs. I així va anar, el va baixar, va obrir la porta i el tio va marxar. No sabem què hauria passat si hagués tingut una arma, si hagués tingut un ganivet, si no s'hagués, m'imagino que devia flipar mandonguilles, no? Que el que ell pensava que era una víctima no es comportés com a les pel·lícules. Una altra història d'una altra amiga va ser quan ella tenia 16 anys, sortia de la discoteca i vivia bastant a prop, però igualment havia de caminar de casa seva a la discoteca. I en l'aparcament de la discoteca un home la va intentar obligar a pujar al cotxe. Si mai us intenten obligar a pujar un cotxe, o sigui, quan tu trobes amb algú que et vol agredir, moltes vegades és més fàcil col·laborar perquè és més fàcil que no et facin mal si col·labores, o que et facin un mal diferent si col·labores. Si us intenten fer pujar al cotxe, no col·laboreu, perquè si puges al cotxe les possibilitats d'acabar morta són molt altes. Per tant, seria una de les ocasions en què diries: aquí me la jugo. És a dir, aquí no cal pensar si col·laboro o no col·laboris. Per pujar un cotxe no col·laboreu perquè no passa molt sovint que et vulguin pujar un cotxe, però si et pugen un cotxe és bastant possible que acabis morta. Per tant, no pugem a cotxes. Bé, clar, evidentment ningú puja un cotxe que la volen obligar perquè vol, però és dels moments en què et surt a compte. Estadísticament et surt a compte tornar-t'hi. Encara que hi hagi armes, cridar, intentar cridar l'atenció, forçar el que puguis per escapar-te. Llavors, aquesta amiga estava, això, el tio intentava fer-la pujar al cotxe i de cop va tenir una mena d'il·luminació divina i li va dir: tio, que no em coneixes, que sóc l'amiga de la teva germana. S'ho va inventar, vull dir, no coneixia de res aquest senyor, ni sabia tan sols ni si tenia germanes, però va pensar, de perdidos al río. I el tio es va quedar estupefacte els 3 segons necessaris perquè ella pogués escapar corrent i arribar a casa seva. Va córrer fins a casa, va pujar a casa i va vomitar. Això és una cosa que de vegades ens passa. Per tant, tenim com una resistència física, una resistència enginyosa, com si diguéssim, que va tenir aquesta il·luminació de dir: potser aquest tio té una germana i entén que potser no sóc la persona amb qui s'ha de ficar. I és curiós perquè jo no he vist pel·lícules en què això passi. És a dir, he vist pel·lícules en què una dona a qui han violat després assassina, no? Per exemple, es converteix en una assassina en sèrie, o encara millor, una dona a qui han violat i han matat, perquè si et violen després t'han de matar perquè ja la teva vida no té sentit, no? Ja no faràs mai res de bo. El marit la venja, això també és un altre argument de pel·lícula. Però pel·lícules en les quals algú intenti violar una dona i aquesta dona es defensi, fins fa pocs anys no n'havia vist, ara n'he vist alguna més, comença a passar. I crec que és la manera més fàcil de desarmar-nos. Tot i que jo sigui una persona de gènere no binari, a mi no només m'han criat per ser una dona quan fos gran, sinó que jo quan vaig pel carrer a mi tothom em tracta com si fos una dona, per tant la meva identitat és irrellevant perquè a tu no et discriminen pel que ets, et discriminen pel que sembles. Per tant, i si no, que els hi diguin a les persones que estan intentant sortir d'Ucraïna ara mateix, que depèn del que semblis, depèn de si tens els ulls blaus o no els tens tan blaus, et serà més fàcil sortir o et serà més complicat. Per tant, les persones que ens han educat perquè quan siguem grans siguem dones, ens han educat desarmant-nos d'entrada, fent-nos creure que no només no tenim el dret de protegir-nos i no tenim el dret a l'autodefensa, sinó que tampoc tenim la capacitat.
La realitat, evidentment, això ho desmenteix. D'una banda, perquè encara que tinguem la idea que els homes són més grans i més forts, no tots els homes són més grans i més forts. De fet, n'hi ha bastants que segurament són menys grans i més forts. Però, a més, comptem amb el factor sorpresa. No? Crec que en les dues històries que us he explicat, en final feliç, el factor sorpresa va tenir alguna cosa a veure. No? I em fa l'efecte que ser conscients de que no només tenim el dret de defensar-nos de les agressions, sinó que a més en tenim la capacitat, ens podria ajudar a deixar d'estar en el paper de víctima potencial constant i estar en el paper d'igual a igual. Això té diversos problemes. Un dels problemes és que tu no controles les teves reaccions i, per tant, de la mateixa manera que pots tenir una reacció d'autodefensa, pots tenir una reacció de paralització. I això no ho podràs controlar. Sí que pots assajar, no? Per exemple, si fas cursos d'autodefensa, pots assajar i el fet d'haver assajat aquestes situacions et pot permetre d'actuar, no? I que l'impuls que et surti sigui diferent. Però tenim un altre problema, que és que ens estem com preocupant de quins referents tenim les persones que ens eduquen per ser dones quan siguem grans i de quines maneres se'ns desarma, però no estem tenint en compte com els armem a ells, com estem educant les persones que les eduquem perquè quan siguin grans siguin homes i quines armes els donem i quines legitimitats senten que tenen. Per tant, perquè juntes puguem prendre la nit, juntes farem nostra la nit, que és aquest vers de Maria Mercè Marçal, de la cançó de Fer camí, preciosa, Borja Penalba i la Mireia, meravellós. Busqueu-la, per favor, i sentiu-la, és molt, molt bonica. Doncs perquè nosaltres puguem fer nostra la nit vol dir que algú ha de deixar un trosset de la nit, és a dir, ha de cedir un trosset d'aquesta hegemonia i d'aquest control de l'espai. I aquí és on crec que tenim el problema, que potser hem avançat, jo crec, i positivament, en l'educació de les persones que volem que siguin dones quan siguin grans, no estem avançant prou en l'educació de les persones que volem que siguin homes quan siguin grans. De fet, jo sostinc que la igualtat real i una societat menys violenta només succeirà si comencem educant a totes les persones com estem educant les nenes. És a dir, sabem que no hi ha res de biològic, ni de genètic, ni d'hormonal, ni de preestablert en l'exercici de la violència. Ho sabem perquè s'ha estudiat. Per tant, la violència no és inherent al fet de ser home. La violència és inherent al fet de creure't amb el dret d'exercir-la. I la passivitat no és inherent al fet de ser dona. De fet, no hi ha res inherent al fet de ser home ni al fet de ser dona, això també és una altra xerrada, com si diguéssim, no? Però la violència i la passivitat tampoc. Si nosaltres tenim uns índexs de delictes violents que diuen que el 95% dels delictes violents comesos a Europa són comesos per homes, i només el 5% de delictes violents comesos a Europa són comesos per dones, aquí hi ha un problema molt clar d'educació. És a dir, estem educant. La persona que estigui sentint alguna al mòbil m'està despistant molt. Per tant, si podeu treure-li el volum, molaria molt. Estaria molt bé, gràcies. Doncs això, ara m'he despistat. Sí, clar, que estem educant malament les persones que eduquem per ser homes. Aquest desequilibri tan gran, que el 95% dels delictes violents els cometin homes, vol dir que ho estem fent malament. Que el 95% dels delictes violents els cometin homes no vol dir que el 95% dels homes siguin violents o cometin delictes violents. Si no, aquí la lògica la fem servir bé. Simplement vol dir que si ets un home no tens per què ser violent, però si és violent és bastant probable que siguis un home, que t'hagin educat per ser un home. Per tant, com deia, a mi em fa l'efecte que l'acció realment revolucionària, que realment canviaria el món, seria deixar d'educar homes i educar totes les persones com eduquem les dones. Perquè moltes de
les característiques que ens van a la contra, no? quan creixem, com per exemple el fet d'escoltar abans de parlar, no? Abans he dit, després quan doni paraula m'agradaria no, serà així, no? La primera persona que parlarà no pot ser un senyor, per tant jo miraré i diré, a veure, tu fas cara de senyor? Doncs no pots parlar. Val? Sí que pot parlar, però que parli el segon, no cal que parli el primer. Val? El fet d'escoltar abans de parlar és negatiu? No, no és negatiu, està bé, no? És a dir, escoltar què diu l'altra gent abans de parlar tu, doncs pot estar bé. Sempre hi ha algú que haurà de ser la primera persona que parli, però bueno, que es reparteixi, no? Que no siguin sempre les mateixes persones, està bé. Per tant, això és positiu. Només és negatiu i només et va a la contra quan sempre hi ha algú que parlarà, no només abans que tu, no? Sinó més estona i creient-se que ho fa millor. I això no passa perquè els homes siguin uns imbècils masclistes de merda. Això passa perquè els hem educat, perquè s'animin a parlar abans, perquè creguin que la primera cosa que els ha passat pel cap és genial, mentre estem educant les nenes perquè dubtin tota l'estona de si això que jo tinc a dir és interessant, m'hi atreveixo, no m'hi atreveixo, i ja han passat 15 minuts, s'ha acabat el torn de paraules i apa, cap a casa que no he dit res. No? I és curiós perquè és una cosa que passa sistemàticament, no a les meves xerrades, perquè com que abans del torn de paraula ja dic com anirà, doncs això no passa, però sí a les xerrades a les quals vaig com a públic. No? Per tant, i això és molt curiós perquè quan es fan estudis a les escoles, no? Que és un dels llocs on la gent parla, no? On hi ha més gent, no? I has de parlar, no només a casa, quan tu expliques a les mestres que donem més torns de paraula als nens, que els deixem interrompre més que les nens, etc., les mestres diuen que no és veritat, que elles no són masclistes i que elles això no ho fan. Llavors hi ha uns estudis molt interessants que consisteixen en gravar les classes. Les mestres ho saben, que s'estan gravant, vull dir que si volguessin fer un element correctiu el podrien fer, però és que elles realment s'ho pensen que ho estan fent de manera igualitària. I llavors quan analitzes els vídeos i els hi ensenyes i dius, mira, veus, han aixecat la mà 5 persones i les 10 vegades que hi ha hagut torn de paraula, 7 has donat torn de paraula a un nen primer i les altres 3 perquè només havien aixecat la mà nenes. O per exemple quan els ensenyes, no? Que quan una nena interromp i no ha aixecat la mà per parlar, se la corregeix, no has aixecat la mà, ara no pots parlar, espera't un moment que té el torn de paraula aquesta altra persona. Quan un nen interromp no se'l corregeix, no se li diu has interromput, espera't un moment, has d'aixecar la mà. D'acord? Això que estic dient són generalitzacions, però no són generalitzacions a la babalà, sinó que són generalitzacions que evidentment tenen les seves excepcions, no? Però són excepcions. Per tant, qui estigui pensant, no, però jo, felicitats, me n'alegro molt, ets l'excepció, ja està, no cal que discutim l'excepció perquè el que estem discutint és com canviarem la norma. No? Aquesta manera d'ocupar l'espai com si fos seu, no només pel que fa als torns de paraula, sinó també l'espai físic. No? Avui anava amb la meva parella, sortíem d'un lloc i anàvem cap a un altre lloc, i anàvem pel carrer, i vivim a Badalona, que hi ha un passeig, no? Bastant ample. Imagineu-vos que el passeig, no sé, era des del faristol aquest, tot això, de faristol a faristol, d'acord? Llavors nosaltres anàvem com per aquí, i de cara, nosaltres anàvem com per la banda de la dreta, perquè és de persona civilitzada, no? En el sentit de la circulació. No? Per tant, nosaltres anàvem com per aquí, i per aquí ens venien 2 adolescents, no sé, devien tenir 16-17 anys, 2 mascles, molt mascles, a més amb el llenguatge corporal de tinc uns ous molt grossos i no m'hi caben, no? I mira com he de caminar perquè és que realment no m'hi caben, no? Aquesta cosa que tenen. I venien com de cara, no? I jo faig una cosa que és la resistència pacífica, diguem-ne, de dir jo no em mouré d'on estic, ja et mouràs tu. Bueno, els ha costat, però s'han desviat, s'havien de desviar perquè tenien tot aquell tros i nosaltres estàvem aquí, per tant qui s'havia de desviar per lògica eren ells. Però no semblava que s'haguessin de desviar, semblava que xocaríem. No hem xocat, han decidit desviar-se, mig metre. Quasi xoquem, però no hem xocat. Això
si us hi fixeu quan aneu pel carrer, sistemàticament ho fan tios, d'acord? Les dones s'aparten, no? Si cal sortiran, si cal baixaran de la vorera per deixar espai, d'acord? I aquest ocupar l'espai públic com si tota la resta s'hagués d'apartar, ocupar l'espai públic també en termes de discurs, no? Com si tota la resta hagués de callar i escoltar, és una cosa que aprenen no només per imitació, perquè veuen que tota la resta ho fan així, sinó també perquè és un aprenentatge de la masculinitat. No? Aquests nois adolescents que caminen d'aquesta manera, no? Com si haguessin de baixar del cavall, ho estan fent perquè estan aprenent què vol dir ser un home. I entenen, no? Que ser un home vol dir tenir doncs aquesta posició corporal i aquest llenguatge corporal, no? D'ocupar l'espai. Què passa quan l'espai és un espai de nit? No? Surts al carrer i, no sé, quan tenia 20 anys, per exemple, no? Sortia de treballar a les 10 de la nit, agafava un tren, arribava a Barcelona on vivia al barri del Raval a les 11 de la nit i llavors anava en un carrer de, diguem-ne, sí, que no era el carrer més tranquil on es podia viure, com si diguéssim, d'acord? Doncs això, cap a les 11, quarts de 12 arribava a casa. No em va passar mai res, també final feliç, no estigueu amb tensió, no em va passar mai res. Però recordo la sensació de sortir de la Rambla, que més o menys hi ha genteta i tal, ficar-me pel Raval, també estic parlant de fa més de 20 anys, que les coses també eren una mica diferents, i entrar en aquell meu carrer, no? I el sentit d'alerta constant, el sentit constant d'alerta de dir a veure què passarà, etc. De fet, fa no gaire hi ha hagut a les xarxes, a Twitter, potser heu seguit una polèmica, no? Perquè ja no recordo si han sigut els Mossos, si ha sigut un ajuntament, no sé qui ha ficat la pota aquesta vegada, però és igual perquè cada vegada és algú diferent i sembla mentida, no? Que amb la de llibres que es publiquen sobre el tema encara hi hagi gent que continuï cometent el mateix error. Que diu no sé, el 90% de les dones que surten a córrer, no? Prenen precaucions perquè els hi fa por i no sé què. Si surts a córrer no vagis sola, passa per llocs il·luminats, no portis auriculars. I evidentment la crítica immediata que s'ha fet és hola, què tal si diguéssiu si veus una dona que va corrent sola amb auriculars per un lloc fosc no la molestis? No? És a dir, no aniríem més bé? Per tant, quan dic que la societat serà una mica més tranquil·la, tindrem menys índex de violència, etc. Quan eduquem a totes les persones com estem educant ara mateix a les persones que volem que siguin dones quan siguin més grans, en el fons el que estic dient és podem deixar d'educar en masculinitats violentes, expansives, opressives, que necessiten, és a dir, un home per ser persona necessita fer molta més feina que una dona per ser persona, perquè no l'hem ensenyat a ser persona, l'hem ensenyat a ser un machito. No? Per tant, per desfer-se d'aquesta càrrega necessita fer molta, molta, molta feina. I és un problema perquè no tots estan disposats a fer-la, aquesta feina. No? Però m'agradaria ensenyar una altra cara d'aquest problema, de com tenim por o no tenim por d'anar pel carrer. I és que tenim por d'anar pel carrer i que ens violin pel carrer, però en realitat ens estan violant a casa. El 80% de les agressions sexuals passen a casa teva o a casa de la teva parella o a casa d'algú de la família o a casa d'un amic. Per tant, aquí crec que és on tenim el problema de veritat, no? Que per molt que haguem après a estar alerta al carrer, que haguem après a no anar amb auriculars, a vigilar, a canviar de vorera si veia, no sé, suposo que sabeu, no? Que quan vas jo sóc incapaç d'anar pel carrer de nit per la vorera si hi ha cotxes aparcats, he d'anar pel mig, no? O a la vorera on no hi ha cotxes o pel mig del carrer, no aniré mai. Si això és la vorera i aquí hi ha edificis i aquí hi ha cotxes, jo no passaré per aquí, jo passaré per on hi ha els cotxes. Totes aquestes coses que tenim en compte quan sortim, en canvi, no se'ns ensenya a tenir en compte. A ells no els ensenyen res, a ells no els ensenyen a no violar ni els ensenyen a no pagar, de fet els ensenyen que això és una cosa que és pròpia de la masculinitat, no? I que és quasi inevitable. No?
Però tot el que ens ensenyen per protegir-nos quan som al carrer no ens ho ensenyen per protegir-nos quan som a casa. I aquí tenim un problema greu, que és com hi ha moltíssimes dones que consideren que les situacions que estan vivint de violència a casa seva són normals i són part del que s'accepta com a parella. Fa bastants anys hi va haver una dona més gran que jo, tenia 20 anys més que jo, que em va explicar, si heu llegit un llibre meu que es diu La mala reputació, hi ha un conte que es diu La la la, que és una dona que està fent mandonguilles a casa seva i el marit arriba, li aixeca les faldilles, la viola, li fa un petonet i se'n va a mirar la tele i la senyora acaba de fer les mandonguilles i fa el sopar i sopen. Aquest conte és un conte basat en fets reals, que em va explicar aquesta dona més gran que jo, i que quan m'ho va explicar no ho havia identificat com a violació. Ho havia identificat com, no sempre que teníem relacions sexuals a mi m'estava bé. I és d'acord, tenim un problema. Si tu dius relacions sexuals que ni tan sols se't pregunti, ja no preguntar verbalment, sinó que ni tan sols se't miri als ulls, que ni tan sols es busqui una mínima reciprocitat, una mínima resposta, doncs aquí això no és una relació sexual, això és una agressió sexual, que és diferent. Jo vaig escriure aquest conte, que el que passava era això que us he explicat, i recordo, això fa 10 anys, recordo la meva estupefacció quan dos homes, amics meus, gent que a mi em semblaven macos, eren els meus amics, i bé, i que jo no m'havia sentit mai en perill, ni m'havia semblat que fossin agressors, ni havia tingut cap problema, ni cap alarma m'havia saltat. Lo de les alarmes és un problema perquè com que no ens ensenyen a posar-les amb la gent que coneixem, després ens va com ens va. Però amb dos tios macos, diríem, el que ara se'n diria aliados, doncs dos aliados, d'acord? Em van llegir el conte i no van entendre que era una agressió sexual, d'acord? Clar, jo em vaig quedar a quadros dient, però un moment, no ho he escrit bé? O sigui, ho he escrit malament, perquè clar, si jo escric això i tu no ho entens, i no és que jo ho hagués escrit malament, perquè totes les dones que van llegir el conte van entendre que això era una agressió sexual, ells no. Els semblava que un mal polvo el fa qualsevol. Hi ha una diferència entre un mal polvo i que tu en tinguis ganes i l'altre ni t'ho plantegis si en té o no en té ganes. I aquí tenim l'altra part del problema, que no només no ens ensenyen a posar les alarmes en el lloc on realment les hem de posar, que és en el nostre entorn de confiança, que és on ens violaran, sinó que tampoc estem ensenyant als homes a no violar. A no violar vol dir perquè la imatge que tenim d'una violació és en un carreró fosc, de nit, una persona desconeguda emprant violència física, amb un ganivet, amb una pistola, amb un cop de puny, amb alguna mena de violència física. Quan sabem que el 80% de les violacions no hi ha violència física, hi ha violència psicològica, hi ha terror, hi ha amenaces, hi ha xantatge, hi ha altres tipus de violència, però no hi ha violència física, i a més no ens passaran en un carrer de nit, sinó que segurament ens passaran a casa nostra i serà la nostra parella, serà el nostre pare, serà el nostre germà, serà el nostre avi, serà el nostre tiet, serà el nostre amic. I aquí és on anem també al tema de les excepcions, que quan tu presentes dades, per exemple, el 80% de les agressions sexuals les comet algú proper de l'entorn, o, per exemple, més del 90% de les agressions sexuals les cometen homes, sempre surten, també hi ha dones que violen. Efectivament, també hi ha dones que violen, percentualment moltes menys. És a dir, si estiguéssim educant més bé els homes, n'hi hauria molts menys que violarien, perquè algun sonat sempre hi ha, alguna sonada que viola també hi ha. Però saps què passa? Que no, la majoria no. Per tant, l'educació l'estem fent una mica més bé. I no estem parlant, quan fem educació sexoafectiva, si és que en fem, perquè aquesta és l'altra història, s'està deixant de fer, bàsicament, hi ha molta desigualtat, és bastant que toqui la loteria del centre educatiu on vagis perquè et facin una educació sexual amb cara i ulls i molt bé, perquè no te'n facin cap, o perquè la que et facin sigui donar-te un plàtan i un condó, que serveix de zero perquè després quan has de posar un condó allò no és un plàtan. Resulta que no s'està quiet i dur tota l'estona, sinó que es desinflen, tenen vida.
i no és tan fàcil i passen mil coses. Això sí és que tu et relaciones amb plàtans, perquè si et relaciones amb figues, doncs ja no necessites un conde, necessites un dental dam, i això no t'han explicat què és, ni tan sols t'han explicat que ho necessitis. Fins i tot et poden haver dit que si et relaciones amb figues no tens cap problema. Bueno, doncs juga-te-la, ja ho veurem, no? Si tens cap problema o no el tens. Llavors, si l'opció majoritària és que la mala sort et toqui no tenir educació sexoafectiva o tenir una educació sexoafectiva molt deficient, que es basa simplement en la por a l'embaràs no desitjat i la por a les infeccions de transmissió sexual i no té a veure amb el desig i el plaer, significa que quedem a la mercè del que aprenem en societat. No? I el que estem aprenent en societat és que el desig i el plaer de les dones no té cap importància i les estem educant, no? Totes aquestes joves que volem que siguin dones quan siguin més grans, per pensar en el desig i el plaer d'ells, no pas en el seu. No? Per tant, estem reforçant la idea que mentre el seu desig i el seu plaer estiguin bé, doncs ja està, el nostre és igual. No? Per tant, estem facilitant la violència sexual. I estem facilitant un tipus de violència sexual molt difícil d'erradicar perquè ni els violadors ni les violades, en moltes ocasions, tenen al cap que allò és violència sexual. No? Per tant, quan tu saps que fa un mes que no follem, aviat tocarà, no? I si no m'hi poso bé tindré morros una setmana, no? O crec que la cosa menys sexy que m'ha dit un tio va ser, si no et costa res seran 5 minuts. No sé com ja, per això no vull follar amb tu, perquè seran 5 minuts. Veig que ho has entès, guapo. Va ser de les últimes coses que em va dir, No patiu, ha estat també final feliç, també final molt feliç. Aquesta idea de no et costa res, seran 5 minuts, no... Ostres, veig que no et ve molt de gust. Podem fer alguna cosa? Perquè hi ha alguna cosa que et vingui de gust? O anem a fer un passeig al cine, no? Saps? Vull dir, tampoc no cal. Clar, que la seva idea d'una relació sexual sigui que a tu no et costa res i ho estàs fent per mi, doncs un dia m'hi puc avenir, un dia puc dir, bueno, avui no em ve molt de gust, però vale. Però hòstia, el 5è dia serà, mira, no, saps? És al lavabo, tens 2 mans, ja t'ho faràs, no? A mi deixa'm en pau. I això costa, és a dir, encara costa. I no només costa a les generacions més grans que ens han educat fatal, sinó que costa també a les generacions més joves. I quan es fan estudis sobre la satisfacció amb la vida sexual, els homes estan satisfets quan la seva parella compleix les seves expectatives i les dones estan satisfetes quan compleixen l'expectativa de les seves parelles. És a dir, és una recepta meravellosa. No? Convences a tothom que el plaer important és el de l'altre, és el d'ell. No? Estic parlant en termes binaris i direu, pues vaya promoció del no binarisme. No? Bueno, estic parlant en termes binaris perquè els estudis estan escrits en termes binaris. Ni tan sols es pregunta, ni tan sols es té en compte que hi ha altres possibilitats. I no només en termes binaris, sinó en termes cisgènere 100% i 98% heterosexuals. Val? Per trobar enquestes, estudis, etc., que surtin de l'heteronorma és molt complicat, n'hi ha molt poquetes. Per això parlo en aquests termes binaris. Llavors tenim molts problemes. Com els solucionem? Doncs, bueno, ja ho he dit, deixem d'educar homes, no els exterminem, són persones, no? Són cookies, es poden transformar alguns, com a mínim, no? Per tant, estem a favor dels drets humans, tot bé, però que sí que els hauríem de deixar d'educar com els estem educant. No? Hauríem de començar a educar d'una altra manera. Hauríem de començar a educar d'aquesta manera més sobre l'escolta, no? que sobre la imposició. I no estic veient que això vagi de cap manera. És a dir, crec que de moment no sembla que anem cap aquí. Com que això és una mica complicat, jo continuaré fotent la xapa, tots els anys que continuï vivint, no sé quan seran, jo continuaré fotent la xapa per anar cap aquí. Val? Però no sóc optimista. En canvi sí que podem fer algunes accions. No? Per exemple, si ets un home, doncs sigues persona.
sembla com molt evident, no? I a més ja torno a dir que predico els conversos, perquè clar, si han vingut aquí ja m'explicaràs, no? Què els hi he d'explicar? Ja venen els que ja saben, no? Els que segurament ja són persona. Convenceu els vostres amics, deixeu de riure segons quines gràcies, quan es fan segons quins comentaris que no els fan en els espais mixtes, que només els fan en els espais seus, doncs esteu allà, podeu intervenir-hi, podeu deixar de reforçar determinades idees del que és normal i el que no és normal, i això pot ser un camí, no? I després crec que una cosa que sí que estem fent bé i que hem de continuar-hi anant, no? És no només reclamar els espais públics i, per exemple, això que dèieu, no? Que fareu una passejada pel poble, veureu, no? Quins espais, etc. Doncs està bé reclamar-los, i us animaria no només a anar del carro de l'Ajuntament, no? Ara em diran, ostres, convidem aquesta tipa i diu que se'n rebel·lin. Bueno, pues si sabes cómo me pongo, ¿para qué me invitas? No? Sinó que també una reclamació de l'espai públic no només pel que fa a la perspectiva feminista, no? Sinó també a la perspectiva social, no? Que els carrers són nostres, els carrers seran sempre nostres. Això ja no es pot dir sense cinisme, no? Però fem-los nostres, és a dir, ocupem-los, efectivament, no? I ocupem-los trencant determinades dinàmiques, no? Si pensem, per exemple, en tot el moviment que hi ha per deixar de convertir els patis de les escoles en grans camps de futbol en què les nenes juguen al voltant i els nens juguen al centre, trenquem aquesta dinàmica, trenquem-la també en el poliesportiu municipal i fem el que ens vingui de gust fer, no? Ocupant aquest espai que normalment està dedicat a altres coses, no? Fotem-nos enmig de la plaça a parlar de les nostres coses, és a dir, una acció com més comunitària, no? Per tant, si juntes farem nostra la nit, no? D'una banda hem d'estar juntes, no? I juntes aquí aquest femení pot incloure totes les persones que no estan d'acord amb que les coses siguin com són. Juntes podem fer determinades coses, però sobretot crec que hem de reforçar la idea que el perill és en un altre espai. És a dir, que l'espai públic és molt important que el conquerim i s'estan fent passos per conquerir-lo, però que l'espai que hem de conquerir realment i que ens hem de fer nostre és l'espai íntim, i que aquest espai és complicat de conquerir si no tenim una xarxa, no? que ens permeti recolzar-nos-hi. Una xarxa en què puguem parlar honestament de quines són les nostres pors i de com les podem superar. Està havent-hi un augment molt greu de casos de violació per submissió química, que a més sabeu que hi ha una lògica, no? Jo no crec que el sistema judicial sigui la solució de la violència, ni sexual ni de cap mena, però sexual menys. Però la gent quan pensa, no? Violaré o no violaré, hi ha una enquesta molt inquietant als Estats Units. A mi m'agradaria pensar que si es fes aquí seria diferent, perquè són cultures diferents, tot i que estiguem supercolonitzats, i m'agradaria pensar que aquí seria diferent, però no poso la mà al foc, que aquí seria diferent. Que van preguntar a estudiants universitaris, homes, si en el cas és a dir, la primera pregunta era: tu tindries relacions sexuals amb una dona que no en vol tenir amb tu? I la resposta majoritària, més del 50%, deien sí. Això és preguntar si violaràs, no? Per què? Però en de preguntar, tu violaries una dona? Pregunten, tu tindries relacions sexuals amb una dona que no li ve de gust tenir relacions sexuals amb tu? I aquí hi ha la trampa de que jugues amb que potser no li ve de gust però consent, no? Bueno, i què vol dir consentir, no? D'acord. Podem deixar el gris aquest de potser no li ve de gust però està consentint. Quina mena de desig estem educant que per una persona pot no ser important que la persona amb qui està tenint relacions sexuals també senti desig. I plaer, el plaer es busca i de vegades es troba i de vegades no. Però hosti, el desig, no? Com a mínim que hi sigui. No? A mi em preocupa, A mi em preocupa que tants homes el desig de l'altre no tingui cap paper aquí. És a dir, que per poder tenir plaer no necessitin que l'altra persona estigui còmoda. A mi això em preocupa perquè em sembla poc humà, no? Em sembla poc empàtic i em sembla que no és de persona. Però més del 50% van dir que sí. I llavors em fan una altra pregunta.
que ja era més directa, no? Que ja, aquí el consentiment ja no hi entrava de cap manera, que era si estiguessis segur, 100% segur, que no hi hauria cap conseqüència i que no ho sabria mai ningú, no tindràs cap conseqüència, violaries? I prop del 20% van dir que sí. 20% d'universitaris d'aquest estudi, que era un estudi no era un estudi molt gran, no és l'estudi més ben fet del món i no vull extrapolar aquestes dades ni vull dir que aquestes dades siguin les generals, però ostres, em va xocar, no? Que el que frena, no, a molts d'aquests homes de violar és que podria ser que tinguessin alguna conseqüència. No? Bueno, doncs crec que tenim feina i tenim feina en l'educació i crec que una de les coses que cal fer als nivells institucionals, i aquí torno a mirar, no? Les que manen, és deixar de posar el focus en nosaltres. Ja estem pensant molt, ja anem, ja tirem. No? És a dir, les persones que ens han educat per ser dones ja anem pensant, comencem a posar el focus en ells, comencem a deixar clar què vol dir violar, què no vol dir violar, com s'ocupa l'espai i com fins i tot si no estan exercint la violència es beneficien de la por. No? Jo soc una persona que m'agradaria pensar, penso que estic fent feina per ser menys racista, no diré, és impossible que jo no sigui racista perquè tinc privilegi blanc i m'han educat per ser racista i per tant m'ho he de menjar amb patates. Però el que sí que puc fer és intentar no ser-ho activament, intentar aprendre, intentar escoltar, intentar, el que se'n diu, és una paraula també que tampoc es pot dir sense ironia ara mateix, de construir-me. No? I puc treballar activament per informar-me més bé i ser menys racista i escoltar les persones que pateixen racisme i que m'expliquin coses i donar per fet que si una persona que pateix racisme em diu que soc racista o que he dit una cosa racista, doncs serà que sí, segurament. Per tant, començar a aprendre i començar a escoltar, etc. I això de què venia? Perdó, ara m'he liat. Treu un cable que m'estan gravant. Sí, exacte. Deia que les dones ja estem fent, les persones que no som senyors ja estem fent, concentrem-nos una mica en ells. No? És a dir, jo no he de treballar perquè les persones que pateixen racisme es protegeixin. Es protegeixin de què? O sigui, com et pots protegir d'una cosa que és sistèmica, que és estructural i que t'esclatarà. Anem al revés, no? Anem a veure quines polítiques podem fer que siguin antimasclistes i que siguin antiracistes en el nostre municipi i comencem a explicar als homes del nostre entorn també, els convençuts, anem-los recordant que ho expliquin als altres, els no tan convençuts. Hi ha un mecanisme molt interessant que és que si jo li dic a un senyor la mateixa cosa que li diu un altre senyor, a l'altre senyor se'l creurà més. Doncs els aliados, sigueu aquests senyors que us creuen més. Dieu-los vosaltres les coses, perquè quan els hi diem nosaltres els hi entra per aquí i els surt per allà. Per tant, com que vosaltres us creuran, digueu-los-hi. I comencem també a creure en la comunicació, a creure que hi ha un valor en la comunicació i que moltes de les situacions violentes, quan s'expliciten, són més difícils de perpetuar. Perquè mentre no les explicites, mentre tu no estàs dient això és violència, l'altre pot considerar que tu estàs allà. Quan explicites això és violència, és més difícil de viure. I en aquest sentit, el que deia de teixir una xarxa, teixir una comunitat i fer-nos costat, i el juntes és important, també té a veure. Recordo, estàvem de vacances a casa d'unes amigues i la meva parella i jo vam tornar i vam sentir crits a dintre de la nostra amiga i la seva parella. La seva parella l'estava escridassant de manera molt violenta. I no vam saber què fer. Va ser com glups. Total, que el que vam fer va ser... Al costat hi havia un bar des d'on se sentia els crits. I vam dir, d'acord, seurem en aquest bar, li enviarem un missatge a la nostra amiga dient som aquí fora, si necessites alguna cosa, o sigui, no sabem si és una discussió que s'està anant de les mans o si és una situació de violència. Llavors, som aquí fora, estem escoltant, perquè si sentim que la cosa empitjora
intervindrem i si necessites alguna cosa, surt o crida o alguna cosa perquè som aquí i t'estem escoltant. La discussió es va acabar i quan van parar els crits vam esperar 5 minuts i vam entrar i vam fer veure que no havia passat res, però la nostra amiga tenia el missatge en el telèfon. I després ens va demanar, havíem de marxar abans i ens vam quedar més dies i tal perquè no es quedés sola amb la parella fins que van arribar uns altres amics que ens van com rellevar. I al cap d'uns mesos, quan havia deixat aquesta relació, ens va explicar que el fet que nosaltres poséssim sobre la taula que aquella situació era violenta l'havia ajudat a entendre que aquella situació era violenta. No perquè sigui una persona estúpida que no s'adona de les coses, és perquè quan ets a dins és més difícil. Per tant, expressar això és una situació violenta i si necessites ajuda estem aquí, sense forçar, sense salvar ningú, simplement oferint soc aquí, és de vegades una eina que pot ser transformadora. I moltes vegades, quan has patit una situació de violència i veus una amiga que n'està patint, el teu impuls és dir-li has de deixar aquesta persona, has de fer això, has de fer allò, i l'altra persona potser no està en el moment de rebre això, està en el moment d'encara adonar-se'n. Per tant, potser és més, ostres, estic veient això que em sembla que pot ser incòmode, si necessites parlar, soc aquí. I crear aquests espais d'intimitat i conquerir aquests espais d'intimitat, perquè crec que serà més fàcil conquerir els de fora que conquerir els de dins. Llavors ara, jo m'havia de posar aquí el mòbil en plan controlaràs el temps, i no l'he controlat, però bastant bé, porto menys d'una hora, 50 minuts. Crec que 50 minuts de rotllo està bé, ja puc cobrar el sou amb tranquil·litat. I llavors ara m'agradaria que fóssiu vosaltres les que expresséssiu el que necessiteu. Si teniu preguntes em tornaré a enrotllar 50 minuts més i si voleu fer comentaris doncs és el vostre espai. Perquè m'identifico com a dona. Jo et volia donar les gràcies primer perquè al principi de la xerrada has parlat d'aquests casos verídics amb final feliç i m'he sentit molt identificada i m'ha vingut a la ment records que ara puc considerar finals feliços i que potser no li havia donat la importància que realment tenen fins ara perquè, com has dit, ho donem per fet, és lo normal i potser no és tan normal. I llavors m'han fet repensar fins a quin punt he patit situacions de violència que no les havia acabat de tipificar així. I la segona era una pregunta, ja que tinc una nena i un nen, biològicament nascuts així, tot i que des que estic embarassada... Les persones no neixen nens o nenes, les persones els assignem nen o nena. El gènere, exacte. Sempre recordo que el meu metge em va dir no sé què serà el que voldrà, però almenys té tita. Dic, doncs genial. Dic, aquest nen que tinc amb tita o aquesta persona que tinc amb tita, com la puc educar des d'un punt de vista no binari, perquè al final no l'educaré com una nena, però tampoc el vull educar com un nen per lo que és actualment. Llavors, si intento pensar en com educar-lo d'una forma no binària per no agafar aquests rols de nen i nena, em costa pensar com fer-ho. I més en aquest sentit, ja sense parlar del llenguatge, de parlar de el i la i els. Aquí no entrarem, això és una altra xerrada. Que em convidin la setmana que ve i anem al llenguatge. El fet de com puc educar-lo a nivell sexual, parlem de no ser un nen, en aquest cas. Crec, si tradueixo, si entenc el que vols dir és que no vols educar un machito, vols educar una persona. Crec que una cosa important a tenir en compte és que quan nosaltres decidim que la nostra criatura serà un nen o serà una nena, ho estem decidint perquè socialment se'ns exigeix i és molt difícil sortir d'aquesta exigència i a vegades perquè no hi pensem. Vull dir, jo els dos grans no hi vaig pensar i ho vaig fer per defecte i després vaig tenir sorpreses. Però, clar, sorpreses no, clar. No era molt sorprenent que passés el que ha passat. Però això, que va ser sense pensar, va ser, té una vulva, doncs és una nena, té penis, doncs és un nen. I després passen coses, passa la vida i tal, i ara que m'ho plantejo, la tercera criatura que tenim, hem pres altres opcions. Però crec que una cosa que hem de tenir en compte és que si aquesta criatura, el gènere que heu decidit jugar, és el masculí i heu decidit que és un nen, etc.
per mi una cosa important és l'exemple. És a dir, tu pots educar, pots dir bla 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 i estar aquí 3 hores parlant, però si com tu actues no és conseqüent amb el que estàs dient, les criatures aprenen el que estàs fent, no el que estàs dient, això ho sabem, no? Qualsevol que hagi criat o educat des de la posició que sigui, de tieta, de mestra, de veïna, sabem que el que educa és l'exemple, no és el discurs. No? I a mi em fa molt de riure quan amigues em diuen no, jo els meus fills, jo tinc un nen i una nena i els tracto igual. I llavors tu mires la nena de 3 anys amb els cabells llargs, el vestidet rosa, el tal, i el nen de 5 anys amb els cabells curts, el jersei que posa superpower i hi ha una certa d'allò. I dius, no, mira, em sap supergreu, no els estàs tractant igual. Per començar, la seva expressió de gènere està 100% condicionada per l'estereotip social del que és un nen i el que és una nena. Jo no estic dient que això estigui malament, només estic posant sobre la taula que ho fem així. I que sóc la primera persona que amb els 2 grans ho he fet així. He seguit l'estereotip i ja està, i m'he quedat tan ample. I després he crescut i he dit, aquí hi ha un petit problema de contradicció entre discurs i acció, anem a arreglar-lo. Llavors, nosaltres no tractem igual els nens i les nenes. De fet, la raó per la qual diem si és nen o si és nena és per no tractar-los igual. Si els volguessin tractar iguals, això no ens preocuparia. Per tant, si ja hem decidit que és un nen o que és una nena, ja sabem que no els estarem tractant igual. Però crec que si som conscients de quines coses la societat els imposarà i els facilitarà, podem jugar a contrarrestar-ho. I aquí és superimportant quins exemples de masculinitat tenen al voltant. Llavors, imaginem-nos que la teva criatura tingui un pare, que és un senyor, que és el seu pare, doncs segurament com actua el seu pare serà 20.000 vegades més important que tot el que tu li puguis dir. Per tant, aquí necessites que l'exemple més present de masculinitat doncs no sigui un machito. Per tant, la primera cosa seria, si no vols educar un machito, que no tingui molts machitos al voltant, perquè socialment en tindrà. És a dir, als mitjans, a la televisió, a l'escola, n'hi haurà. Per tant, tot el que tu puguis controlar de quin és l'entorn en què es mou aquesta criatura serà important, que tingui altres models de masculinitat. Aquests models de masculinitat moltes vegades els anem a buscar en els llibres i, per exemple, jo he traduït no fa gaire un llibre que us recomano molt, que es diu Sigues tu mateix. Ja havia traduït fa un any o 2 Estima el teu cos, que és de la mateixa autora, n'ha fet un que es diu Sigues tu mateix, que és per quan vols criar un nen i no vols criar un machito, vols criar una persona. I és un llibre molt bonic. Llavors està molt bé tenir aquest llibre a casa, per exemple, però si tu tens aquest llibre a casa i el pare, no és un machito perquè és aliado també, és maco, però és un senyor molt tradicional, com si diguéssim, i l'avi, i el tiet, i el cosí, i el veí, i el mestre, doncs tenim un problema, perquè hi haurà una discordança entre el discurs que li estàs presentant i la realitat que està veient. Per tant, aquí jo crec que el que és bàsic és el que us deia abans, si una dona li diu una cosa a un home i un home li diu una cosa a un home, el que digui l'home serà que sí, i el que digui la dona serà ja ho veurem. Doncs si tu estàs educant un nen, el que vegi que fan els homes serà molt important. I aquí tenim dificultats, perquè clar, a determinades edats, exemples de masculinitats més flexibles, menys tòxiques, més obertes, són més difícils de trobar. Segurament entre la gent de l'edat dels meus fills grans, que ara tenen 18 i 20 anys, doncs hi ha més diversitat de masculinitats. Entre la gent de la meva edat, jo en tinc 44, doncs hi ha el que hi ha. I molts estan fent esforços importants per sortir d'aquestes masculinitats, però és que no és gens fàcil, o sigui, tot t'empeny cap aquí. És una mica anar com contracorrent, per tant és complicat. I fer la força, com si diguéssim, per contrarrestar no es pot fer només discursivament, però es pot fer també discursivament. Per tant, us he recomanat aquest llibre de Sigues tu mateix, que crec que és un llibre que bàsicament el que diu aquest llibre és tens sentiments, no diu res més. És un llibre que diu ei, que tens sentiments i no passa res perquè tinguis sentiments, mola, ja està.
No, ja està, és un missatge super senzill i per això crec que també és efectiu, no? Perquè més senzill que aquest. Igual que el d'estima el teu cos era ei, tens un cos i això mola, també, missatge super senzill, doncs anem cap als missatges senzills. Però també qüestionant, no? I en la meva experiència d'educar un nen cisgènere, no sé, ara la seva identitat va fluctuant, per tant ara no sé on estem, però durant uns anys va ser un nen cisgènere, i va haver una edat en què necessitava assajar una masculinitat hegemònica, perquè assajar aquesta masculinitat hegemònica reafirmava la seva identitat i necessitava fer-ho. I llavors per mi van ser 2 anys terribles, no? Entre els seus 13 i els seus 15, que era com, Dios mío, un machito, ¿de dónde ha salido? No, li va passar, ara és persona, ara en té 18 i és persona. Vull dir que tot el que has educat abans després també floreix, no? Però hi ha un moment que necessiten assajar aquesta masculinitat i que has d'intentar no alarmar-te molt i acollir-ho i continuar reflexionant-ho i continuar qüestionant-ho, no? I crec que qüestionar no només les seves actituds, els seus comentaris o els seus assajos del que és la masculinitat, sinó també qüestionar com tu acceptes determinades coses. I sobretot, no? Si estàs educant 2 persones que els has assignat un gènere diferent a cadascuna, serà important veure l'equilibri, no? Amb quines coses s'exigeixen a una persona i quines coses s'exigeixen a l'altra, no només en termes de gènere, sinó perquè també cada persona necessita coses diferents, no? I que els donis coses diferents. Llavors, per mi seria clau, el que fem ha d'anar alineat amb el que diem i relaxem-nos una mica perquè no és fàcil. No? I si més o menys tenen exemples raonables d'homes que són persona, doncs anirem per més bon camí i busquem-ne més. No? I també quan parlava de verbalitzar les coses és molt freqüent, per exemple, no? Que a casa teva les coses funcionen d'una manera i vas a casa dels avis i funcionen d'una altra manera. No? I crec que des del respecte d'entendre que estàs a casa d'una altra gent, no? I que aquesta gent a més segurament han contribuït a criar-te o a criar la teva parella i que són gent que t'estima i que tu també t'estimes i que són gent que tenen experiències de vida també molt valuoses de les quals podem aprendre moltes coses, explicitar els desacords des del respecte doncs també pot ser una cosa, no? I ara posaré un exemple, per exemple, que no té res a veure... Bueno, sí que té a veure, és que al final tot té a veure amb el gènere, però... Ostres, he vist que t'has engreixat. Sí, gràcies. Jo ja tinc mirall a casa. No, jo ja ho sé, gràcies. Tinc mirall a casa. És a dir, sense necessitar un conflicte, ni necessitar enfadar-se, ni necessitar llavors parlar 3 hores sobre pressió estètica. No cal, no cal, no cal. Tu anaves allà el diumenge a menjar una paella, no anaves a fer un míting sobre pressió estètica. Però sí que posant sobre la taula que aquest comentari potser tu l'estàs rebent posant-li un límit, dient-li doncs efectivament m'he engreixat i què? Ja m'ho gestionaré jo, el que a mi això em provoqui, i tinc 2 ulls a la cara i ja ho he vist que m'he engreixat, soc jo que no acabo dintre els texans, no tu, per tant ja ho he vist. Estàs també donant un exemple d'autodefensa, en el fons, i estàs donant un exemple de què s'accepta i què no s'accepta. I quan poses aquests límits, les criatures aprenen aquests límits. De la mateixa manera que si tu tens una relació afectuosa amb la teva parella o amb les teves parelles si en tens més d'una o amb el grup amb què tu et relacionis sexoafectivament, les criatures aprenen que això és una possibilitat, i en canvi si no, doncs la possibilitat és una altra. Per tant diria això, que límits, ser exemple d'autodefensa, no acceptar que t'agredeixin quan els teus fills, el teu fill i la teva filla veuen que a tu se t'agredeix, aprenen 2 coses. El fill aprendrà que ell pot agredir les dones i la filla aprendrà que ella la poden agredir els homes. Per tant, posar els límits i dir, ei, fins aquí, els està ensenyant a ells, als nens, que això és un límit, i els està ensenyant a elles que això és un límit. Per tant, és també una educació en l'acció, d'alguna manera. Crec que no t'he donat cap eina útil. El llibre està bé. Jessica Sanders és l'autora del text i la il·lustradora em sap molt greu perquè no me'n recordo. Perdó. Puc buscar-ho, tenim Google, no cal patir.
Hola, Bel. Mira, jo te volia preguntar perquè, primer, m'apropo millor? Vale. Te volia preguntar, primer donar-te les gràcies perquè la visió com a mare m'ha sentit identificada i gràcies per dir que ens relaxem, que és un exercici, prou feina tenim. Que és un exercici que hem de fer moltes vegades perquè clar, hi ha molta pressió i no pots estar amb el discurs i obviar que hi ha una pressió sobre els nois important i amb la calma jo penso que és molt millor i és una manera de convèncer. I jo te volia comentar que com a biòloga m'ha sobtat que has comentat que el tema de la violència no té res a veure amb la genètica, i jo havia llegit, que havia estudiat genètica, no sé si coneixes, hi ha un síndrome cromosòmic del supermascle i s'han fet estudis... Quin percentatge de supermascles hi ha? No, poquet. Exterminem-los? No, és broma. Són poquets. No justifica el discurs que això és biològic. Sí, mentre estava pensant en fer-te la pregunta, perquè a mi sempre m'ha... Clar, com a biòloga que soc, sempre tinc tendència a pensar que és biològic, que és cultural, que ens movem molt en això i sí que hi havia estudis que o almenys això m'havien ensenyat a la facultat, que hi havia unes vies de més violència cap a aquestes persones que tenen aquests cromosomes i de... Llavors... Digues? No. Això és superinteressant. Tinc experiència directa amb això. Sí, que a mi m'agradaria que m'ho discutissis, perquè m'agradaria creure que tot és cultural, però me temo que hi ha una part biològica que no... Mira, jo el que et diria és que la part biològica, si existeix, que no està demostrat, i aquests estudis que dius estan superats... Ara et buscaré, et buscaré el llibre. A veure... És que et vull recomanar un llibre que crec que et pot anar molt bé. Testosterona? Perdoneu, ara. Mira, sí. De Joan Roughgarden, que és un nom una mica difícil de dir, que és una biòloga precisament dels Estats Units, acaba de publicar un llibre a Capitán Swing que es diu El arcoíris de la evolución, en el qual explica com s'ha manipulat, com si diguéssim, Darwin i com en alguns darwinistes han falsejat estudis. I llavors ella amb el seu equip es dedica a fer estudis seriosos que tenen en compte coses i que fugen de les preconcepcions, perquè tu saps que quan tu planteges un estudi estàs plantejant un estudi des d'un biaix, no? I moltes vegades el que costa és trencar amb aquest biaix. El component, jo soc de lletres, però sí que he llegit moltes coses sobre gènere i si els comportaments són inevitables o no, etc. I hi ha diverses coses que ens indiquen que fins i tot si hi hagués un component biològic sobre la violència és estadísticament menyspreable, en el sentit que són casos molt petits. Quan abans deia només el 5% dels delictes violents els cometen dones, això vol dir que la violència és educada en gran part, i que si deixem d'educar en la violència tindrem un índex molt baix de violència i de fet sabem que hi ha societats en què els índexs de violència són més baixos perquè culturalment funcionen d'una altra manera. Llavors, fins i tot si hi ha un component biològic es pot compensar mitjançant l'educació. I després el tema de la testosterona m'ha fet molta gràcia perquè, clar, al meu entorn segurament tinc un percentatge desproporcionat d'homes trans o persones transmasculines que prenen testosterona. I saps què passa quan comences a prendre testosterona i tens cromosomes XX i no n'has generat els nivells que generen la quantitat que ara en prens, etc.? Res. És a dir, no et tornes de cop violenta, no et tornes una persona violenta, no violes a ningú, no pegues a ningú, continues sent la persona que eres. Sí, i fins i tot tenim aquesta cosa de és testosterònic que ho fem servir per dir determinades coses, però crec que ens ho hem d'agafar com una metàfora perquè no és literal. És a dir, el fet de tenir més o menys testosterona no implica ser més o menys violent. Una altra cosa és que la gent s'ho agafi com a excusa. Jo és que tinc molta testosterona,
Bueno, doncs pren estrògens, no passa res. Prens estrògens i ja està, i baixa. Si tu realment creus que les hormones són tan importants, pots prendre'n unes altres, pren estrògens i et baixarà la testosterona i seràs una... Què necessites? Hormones per ser persona? Aquí les tens. No passa res, te les podem donar. Llavors, em fa l'efecte que hi ha noves perspectives de recerca que d'alguna manera estan desmentint algunes de les idees que teníem i que ens agrada agafar-nos aquestes idees perquè confirmen que no podrem canviar aquestes estructures, però com que jo vull pensar que sí que les podem canviar, m'estimo més llegir El arcoiris de la evolución, per exemple, i enfocar-ho des d'una altra perspectiva, perquè és que la realitat resulta que és una altra, que no és la que ens han explicat. Per allà darrere també hi ha una altra persona. No ho sé, que funciona, sí. Si algun senyor vol dir alguna cosa, ara ja es pot, Bé, Bel, moltíssimes gràcies. Jo crec que tot el que has dit, a veure, si hagués de posar preguntes eren tantes perquè has anat passant d'un tema a l'altre i molt ric, no? I és com que sento que em desperta quantitat de preguntes el que dius tu, no? Preguntes, reflexions. Llavors, hi ha un tema que has parlat, que és aquest de la por. A veure, jo tinc 66 anys i he tingut una educació com la que he tingut, no? I sí que és veritat que m'he hagut de treballar molt la por i la culpa, perquè estava molt a l'educació, no? Però jo tinc que dir que sí que és veritat que em costa molt a la nit encara caminar sola, no? Hi ha com sempre una sensació de que hi ha algú darrere seguint-me i m'haig de girar, no? I bueno, això ho comparteixo perquè penso que això que m'ho he treballat i tal, però bueno, està com molt anclat, no? I jo penso que això me ve de la meva mare, de la meva àvia, que és una història de dones. I una cosa que a mi em preocupa molt és aquesta facilitat que tenen els nens i els adolescents en aquests moments amb la pornografia i com, ja ho sé que és un tema que també podries estar 2 dies parlant, però com si nosaltres volem canviar, i m'agrada molt aquest enfoc de dir, les dones som les que ens formem, tu fas els cursos i veus que tots són dones. Fa molts anys que jo veig que les dones volen millorar, volen evolucionar, vull dir, els veig, però en canvi aquest enfoc de dir, ara canviem el xip, no? I passem a l'home, però el que continuem veient a la pornografia és dona passiva, sumisa i gaudint, i les pel·lícules també, no? I clar, això és un model que els nens veuen des de petits i a mi em preocupa molt això, no? Perquè hi tenen accés des de 7 anys i ara ja hi ha estudis que diuen que els pares se n'enteren 3 anys més tard que ja ho estaven mirant. Llavors, no sé, què diries aquí, no? Què podem fer? Perquè se'ns està escapant de les mans. O sigui... A mi em sembla... Moltes gràcies. I voldria adreçar primer el tema de la por. La por ens serveix, Vull dir, la por ens serveix. El que passa és que és una eina de control també. Llavors hem de veure si el benefici que ens dona passar por en determinades situacions perquè ens protegim més ens compensa el control que s'està exercint sobre els nostres comportaments. I la culpa és un altre mecanisme de control del nostre comportament increïble. El que no pugui aconseguir espantant-te ho aconseguiré culpant-te per no cuidar prou, per no arribar a tot arreu, etc. Llavors, això és teràpia, bàsicament. I teràpia per mi no vol dir només anar a una persona que sigui professional, sinó també parlar amb les amigues. Però hi ha un llibre de Virginie Despentes que es diu Teoria King Kong, que el teniu traduït per Marina Espasa, crec, juraria que és Marina Espasa la traductora, a l'altre editorial. I en aquest llibre Virginie Despentes parla de moltes coses, però una de les coses que explica és que la van violar quan era jove, la van violar uns desconeguts, en el seu cas, i va decidir no explicar-ho als seus pares perquè va dir, clar, si els explico als meus pares que m'han violat pel carrer no sortiré mai més de casa, no em deixaran tornar a sortir. I va decidir no explicar-ho als seus pares en aquell moment. I va decidir que l'experiència de la violació no havia sigut tan terrible com quedar-se a casa per sempre més. És a dir,
va dir un altre mecanisme de control sobre els cossos, la preciositat, coseta. Molt bé. Una de les coses que es fan servir també per controlar-nos és pensar que després de la violació l'única possibilitat és el suïcidi o la depressió o que no ho superaràs mai més. Senyores, la meitat de les dones que hi ha aquí han patit violència sexual o estan a punt de patir-ne. Tic-tac, em sap greu, però és així. Si totes les persones que hem patit violència sexual ens deprimíssim o ens moríssim o ens suïcidéssim, s'acabaria el món, perquè els índexs de violència sexual són altíssims. La qual cosa també ens fa pensar, que l'altre dia feia un tuit sobre això i una deia la meva parella és meravellosa i això no ho faria mai. I és, no en tens ni idea per començar, de si ho faria o no, perquè evidentment no t'ho farà tu, potser li farà un altre, però és que a més potser no has de pensar quins dels teus amics mereixen la medalla, sinó que has de pensar quins dels teus amics perquè és evident que alguns dels meus amics són violadors, no en tinc cap dubte, perquè les estadístiques canten, o sigui, si la meitat de dones són violades, doncs uns quants senyors deuen estar violant. Per tant, igual hem de començar també a pensar en això. Però deixar de veure la violència sexual com la pitjor cosa que li pot passar a una dona, igual ens allibera. És terrible que et violin, sí, a mi m'han violat unes quantes vegades i és terrible, sí, és terrible. Se supera? Sí, se supera. Fas feina, vas fent i ho superes. Hi ha gent que li costa més, hi ha gent que li costa menys, depèn de moltíssims factors, depèn de quins recursos tens també, no és que si ets molt forta ho superes i si no, no. No, ho superes si les circumstàncies t'ajuden. Però la majoria ho supera, perquè és que si no s'aturaria el món literalment. Si tota la gent que ens han violat ens quedéssim a casa plorant, ara mateix aquí no sé qui quedaria, però molt poqueta gent. Per tant, una manera d'afrontar aquesta por, d'una banda és pensar, si m'han de violar, el més normal és que em violin a casa meva. Per tant, anar pel carrer és menys. És el mateix que entre agafar un avió i un cotxe, millor agafar un avió, perquè és més fàcil que et matis estampant amb el cotxe que amb l'avió. Però la gent té més por de l'avió. Doncs entre sortir de casa o quedar-te és millor sortir, perquè estadísticament segurament t'anirà més bé. Però a més, començar a desmitificar el pes de la violació per tota la vida, no te'n sortiràs mai més. Segurament sí que te'n sortiràs. Jo vull que m'atropelli un camió, m'estimo més que no. Si m'atropella un camió i afecta la meva mobilitat però encara visc, etc., serà el pitjor que m'ha passat a la vida? Doncs no ho sé. Se m'acuden coses bastant pitjors. Que em violin serà el pitjor que m'ha passat a la vida? Se m'acuden coses bastant pitjors. I és una llàstima que se m'acudin també perquè el cap, si et dediques a escriure, va per llocs molt foscos de vegades. Però desmitificar la violència sexual com una experiència que afectarà la teva vàlua com a persona, que deixaràs de valdre tant perquè has patit violència sexual i començar a pensar que qui deixa de valdre tant en un cas de violència sexual és qui ha violat. Aquest senyor que ha violat ja no val tant com a persona perquè ha violat, i no la persona que ha sigut violada. I crec que aquest canvi de perspectiva social, d'una banda de desmitificar el dolor de la violació i deixar de presentar la violació com pitjor que la mort, perquè moltes vegades es presenta com pitjor que la mort, deixar de presentar la violació com pitjor que la mort ens pot descansar una mica de la por, i també deixar de pensar que qui perd vàlua amb una violació és la violada, no, qui perd vàlua amb una violació és qui viola. Crec que ens pot anar bé. I després, sobre el tema de la pornografia, una cosa que em sembla curiosa és que la canalla i el jovent està consumint la pornografia que fem els adults. Per tant, el problema no el tenen la canalla, el tenim els adults. És a dir, tota aquesta preocupació que diem que tenim sobre la seva educació, doncs preocupem-nos de veritat i deixem de fer merda, i fem altres tipus de pornografia, o tractem també la sexualitat des d'una altra banda. I tornem a l'experiència educant. Si jo sé que és molt fàcil que els meus fills adolescents estiguin mirant pornografia i els missatges que entenc que rebran amb aquesta pornografia no van amb com jo veig la sexualitat, l'única eina que tinc, controlar que mirin una pornografia no ho podré controlar i fins i tot potser no ho he de controlar. Potser és una part també de descobrir la seva sexualitat, que està bé que la facin al marge del que jo pensi i que facin el seu camí, són persones independents. Però el que sí que puc controlar és què els explico jo.
I per tant crec que aquí el que parlava abans d'una educació sexoafectiva ben feta, enfocada des del desig i el plaer i no des de la por, és bàsica. I jo demano que aquesta educació sexoafectiva es faci als centres educatius perquè per als centres educatius hi passen totes les persones i per tant no dependrà de si la teva família hi pensa més o hi pensa menys, sinó que hi aniràs allà i t'ho explicaran. Però clar, com a família sí que podem incidir sobre això i sí que podem decidir. Si jo sé que la meva criatura amb 8 anys es trobarà pornografia per casualitat i amb 11 l'anirà a buscar, no? I aquestes són les mitjanes que... Doncs, en comptes d'esperar-me que en tingui 15 per parlar de segons què, potser puc parlar-ne abans. I educació sexoafectiva no és només explicar com et protegeixes de les infeccions de transmissió sexual. Educació sexoafectiva és quins comentaris fas quan estàs veient una pel·lícula en què hi ha una relació sexual, per exemple, o hi ha una violació, per exemple. Educació sexoafectiva és que quan algú explica un acudit de pederastes posis un límit i diguis, ostres, doncs quina gràcia, no?, que violin nens, vols dir que això? Educació sexoafectiva és que quan surten les notícies, etc., i tens una criatura per allà de 9 anys que et pregunta, tenir aquesta conversa honestament i també com a espai de construcció. No jo soc gran i et donaré les respostes, sinó com podem intercanviar informació sobre què estàs sentint tu sobre això, sobre què penses sobre això, sobre quina informació tens sobre això i com puc contribuir jo amb la meva experiència i els meus coneixements a ajudar-te a formar-te una opinió. I crec que aquesta comunicació amb les criatures i el jovent més franca és l'única manera que tinguin una millor educació sexoafectiva. I quan abans parlava de la força de l'exemple contra la debilitat del discurs, és claríssim, no? Que si tu estàs vivint la sexualitat des d'un lloc de repressió, de por, de violència, doncs els nens ho veuran. No? En canvi, si la sexualitat és una part més de la teva vida, que forma part de la teva intimitat i que per tant no tenen per què veure les coses que tu fas, recordem que les criatures no tenen per què estar exposades a la sexualitat dels adults, cadascú que es gestioni la seva, les criatures tenen la seva, les persones adultes tenim la nostra, però si es reconeix que això és una part de la vida, de la mateixa manera que els meus fills poden saber que jo de tant en tant surto amb les meves amistats i potser bec, però no tenen per què ser-hi mentre ho faig, doncs si es reconeix que això és una part de la vida de les persones adultes i que és una part que està bé, que és sana, que es pot veure des del desig i des del plaer i des de l'alegria, des de la il·lusió, des de l'experimentació, des de les ganes, en comptes de viure-ho des de la repressió, la por i la violència, doncs això també és educació sexoafectiva. Per tant, jo crec que a mi em preocupa poc la pornografia, em preocupa més la incomunicació. És a dir, crec que si parlem amb el jovent i si parlem amb les criatures, doncs la pornografia la trobaran com la podríem haver trobat en altres moments. És veritat que ara la tenen molt més a l'abast, però no veig que sigui el problema més greu que tenim. Crec que la incomunicació, el no parlar, ens dona molts més problemes. Hola, Bel. Ui, se m'escolta? Sí, hola. Bueno, primer de tot, donar-te les gràcies per tot el que has compartit avui amb nosaltres. Jo em dic Irene, l'any passat vaig fer el màster de Gènere i Comunicació a la Universitat Autònoma de Barcelona i simultàniament estava treballant en una escola i vaig decidir fer el meu treball final de màster sobre un anàlisi exhaustiu sobre els comportaments dels nens i nenes perquè estava amb infants de 5 anys. Llavors a partir d'aquí me'n vaig adonar de la poca conscienciació que hi havia en un espai educatiu on faltaven molts projectes coeducatius i on hi havia realment moltes carències a nivell de docència i de mestres que no estaven gens preparats. Llavors la meva primera pregunta que et vull plantejar és què creus que falta des de les institucions públiques, quines polítiques calen perquè facin de pont i arribin a les escoles i es pugui incidir d'alguna manera formant fins i tot els docents perquè deixin de normalitzar aquests comportaments preinscrits culturals cap als nens i les nenes diferencialment. Què creus que falten com a polítiques públiques? Aquesta seria la meva primera pregunta. I després, en referència al que has dit sobre l'educació, no sé si és perquè encara ho estic processant i potser és un dubte descabellat, però has dit que estaria bé educar, no sé si ho he entès bé, en la feminitat indiferencialment als nens i nenes. No, he dit que hem d'educar els nens com estem educant a les nenes, la feminitat. I la meva pregunta és com estem educant a les nenes, perquè des de la meva perspectiva és que les estem educant també des d'una manera dintre de la categoria de la feminitat
I no sé, si pots explicar-te una mica amb això, perquè és un dubte. Gràcies. Gràcies. A veure, les polítiques públiques. Tenim una llei que diu que s'ha d'implementar en tota l'educació obligatòria, des de P3 fins a quart d'ESO, una educació sexoafectiva transversal. Tenim una llei que diu això i tenim una realitat que és que no s'està fent. Per tant, el que jo diria que la primera cosa que hem de fer és desplegar la llei. Tenim unes lleis en termes de gènere molt absurdes, perquè, per exemple, jo tinc el carnet de conduir, he vingut amb cotxe fins aquí i ara me'n tornaré a casa també amb cotxe. Jo sé que si per la carretera puc anar a 120 i vaig a 130, sé què passarà, que pot haver-hi un radar, em poden posar una multa i que aquesta multa l'hauré de pagar, no podré decidir que no la pago, sinó que l'hauré de pagar. Per tant, el codi de circulació està molt clar, hi ha unes normes, això ho pots fer, això no ho pots fer, i si no ho pots fer i ho fas, les conseqüències seran aquestes. Amb les lleis que tenen a veure amb el gènere i amb l'educació sexoafectiva, amb les lleis de protecció als col·lectius LGTBI, etc., és més bona voluntat. I llavors a mi em fa molta gràcia que comences a llegir una llei que diu caldria procurar, i dius com caldria procurar? I llavors caldria procurar, i llavors dius i si no ho procuro què passa? Res, tu has procurat, no? No ho has aconseguit, oh quina mala sort, he procurat i no ho he aconseguit, quina pena. Per tant, crec que hauríem de, quan legislem en termes d'igualtat, ha d'estar molt clar què passa si això no es compleix. I han de ser conseqüències. Les conseqüències no estic dient anar a la presó ni pagar multes, no estic parlant això, però sí que hi ha d'haver conseqüències. I sobretot hi ha d'haver unes conseqüències quan l'administració no segueix les seves pròpies lleis. O sigui, si tu tens una llei que diu que de P3 a quart d'ESO hi ha d'haver aquesta educació transversal, sexoafectiva, etc., i no ho estàs fent, i tu ets l'administració, hello. Aquí, no sé, està fallant alguna cosa. Per tant, crec que la primera cosa seria aquesta. Per fer això calen recursos i no és només una qüestió de diners, sinó que calen recursos com, per exemple, gran part de la concertada, que és religiosa, convèncer-los que t'estan rebent fons públics. No poden decidir que se salten l'educació sexoafectiva i no poden predicar, per exemple, l'abstinència, perquè això, l'abstinència, cadascú que faci el que vulgui. Jo no estic dient que tu no hagis de controlar si decideixes abstenir-te o no per motius religiosos. Si són motius religiosos, tu sabràs. Però el que jo no puc fer des d'una escola religiosa que està rebent fons públics és dir que aquesta és la manera. No, aquesta és una manera possible i t'explicaré també les altres. Llavors crec que les poques ganes de confrontació amb aquests sectors privats que xuclen els fons públics i també en tots els centres, tant públics com privats, en què hi ha claustres resistents, com si diguéssim, a determinats tipus d'educació, fa que la situació més còmoda sigui fer veure que aquesta llei no existeix, que és el que s'està fent. Llavors, com deia abans, és la loteria, és quin centre t'ha tocat. Clar, la meva campanya 100% a favor de l'escola pública, en contra de la privada i en contra de la concertada, diu que el millor centre per la meva criatura ha de ser el que tingui més a prop de casa. Això ara mateix no és així. Això no està passant. I he viscut experiències amb els meus fills grans en què hem hagut de canviar de centre perquè ja estava havent violència, bullying, etc., LGTBI-fòbia, etc., racisme, molt heavy, i el centre, tot i les crides dels pares constants a posar uns límits aquí, a educar des d'una perspectiva més raonable i més alineada amb el que ha de ser una escola pública, no estaven fent res. I l'única opció va ser anar a una altra escola pública. Això és molt trist. És a dir, que jo cregui que la millor escola pública és la que tinc al costat de casa i que me n'hagi d'anar a la que tinc al poble del costat perquè resulta que el poble on visc tenim un problema i els meus fills estan patint violència i des del centre no s'està actuant, i per mi, evidentment, el primer serà la protecció de la infància. Si hi ha una violència que està exercint, protegir aquesta gent que no pateixi més violència. Després ja canviarà el món, però mentre el món no el canvia, hem de viure també. Per tant, crec que hi ha molta feina que es pot fer tant des del que has fet tu, amb aquest treball, etc., des del claustre, com també des de les famílies, i que les associacions de famílies posem uns límits clars de què sí i què no, i cridem a inspecció les vegades que calgui per fer complir determinades coses.
I després què més em preguntes? La feminitat, sí. No, jo no he dit educar la feminitat, jo he dit que hem d'educar totes les persones com estem educant les nenes. I entenc que dintre del meu cap tota la negativitat de l'educació que donem a les nenes l'he eliminat i evidentment no pot ser, perquè si jo dic això entenc que es pugui veure tal com. No? De tota manera sí que és veritat que, per exemple, en termes d'expressió de gènere, tenen molta més flexibilitat les persones que eduquem per ser nenes que les persones que eduquem per ser nens. No? Per exemple, jo vaig amb aquesta roba una mica estranya i no passa res, perquè la gent creu que sóc una dona i per tant puc portar pantalons, per exemple, sense cap mena de problema, de vegades porto corbata, la gent mira així una mica, però no passa res, puc anar molt tranquil·lament. Si aquesta mateixa roba que porto amb aquests pantalons així com amples i brillants i tal, es portés jo i la gent em llegís com a home, tindria molts més problemes, seria més fàcil que rebés violència. Llavors, els nens i les nenes tenen una flexibilitat diferent i això és una cosa positiva per les nenes, tenen més flexibilitat les nenes que són cavallots que els nens que són mariques. Mariques no m'estic referint com a orientació, sinó com a expressió. No els nens que els agradin altres nens, sinó els nens que tenen una expressió de gènere no normativa, que tenen ploma, que fan coses típiques de nenes, amb les 8.000 cometes que li podem posar això, etc. Jo quan era peque era molt cavallot, com quina sorpresa, ningú s'ho podia imaginar, i no se'm cridava molt l'atenció sobre això. És una nena més moguda, o li agrada més anar amb pantalons, o què sigui, i ja està. En canvi, altres companys meus que tenien una expressió de gènere més tradicionalment femenina rebien molta més violència per aquesta qüestió. Per tant, aquesta flexibilitat ens va a favor. I a mi no m'agrada parlar en termes de feminitat o masculinitat perquè em sembla que són construccions molt deficients al final, no? I que ara, què? Cito Butler, no? M'ho vaig xulear, ja que l'he traduït. Nosaltres alhora estem en una presó de gènere que construïm també, no? És a dir, si tu ets una dona, la teva manera de ser dona està construint també el que vol dir ser dona, no? Tu alhora tens unes pautes de comportament de què són coses que has de fer com a dona, però dintre d'aquestes pautes, si tu flexibilitzes, què vol dir ser dona també es flexibilitza d'alguna manera, no? I per exemple, perquè jo hagi pogut explorar una expressió de gènere menys tradicionalment femenina, hi ha hagut d'haver abans altres dones que ho fessin, que flexibilitzessin, perquè jo pugui flexibilitzar més. Ara jo flexibilitzo més, doncs la pròxima generació pot flexibilitzar més encara. Llavors crec que tenim més flexibilitat les persones que som educades per ser dones que les persones que són educades per ser homes. Però quan jo dic que hauríem d'educar tothom com eduquem a les nenes, el que vull dir és fixar-nos en quins valors estem imposant, que són les cures. Ensenyem les nenes a cuidar, ensenyem les nenes a respectar els límits, ensenyem les nenes a escoltar, ensenyem les nenes a ser empàtiques i tot això els nens ens ho saltem. Doncs potser no ens ho podem saltar. I evidentment, tal com està la societat actual, segurament si jo tingués una filla, i m'han preguntades com eduquem els fills, també és important com eduquem les filles, és a dir, si jo tingués una filla, una persona que jo signés nena, potser l'ensenyaria a saltar-se els límits, a anar cap a l'altra banda, perquè en aquesta societat actualment una persona que estiguis criant per ser una dona necessita escoltar que la seva opinió val, que ha de poder parlar, que no necessita respectar sempre tots els límits perquè de vegades els límits li van en contra. En canvi, si m'imagino una societat en què ensenyéssim a totes les persones a respectar els límits, em sembla una meravella, em sembla desitjable. Si tenim una societat en què ensenyem a totes les persones a escoltar, em sembla desitjable. I això és complicat, perquè la pregunta d'és un nen o és una nena, per tant, la pregunta de com discrimino aquesta persona té un pes molt heavy encara i és difícil escapar-se'n. I si intentes educar una persona fora d'aquest paràmetre, hi ha un recordatori social constant de que això no ho has de fer. Com més persones optem per aquí, també segurament més flexibilitzarem. No sé si he respost o si ha quedat més clar, que no he dit en cap cas en la feminitat. La feminitat té un pes
pel que fa a l'exigència d'imatge, etc., i de sacrifici, de culpa, no? Que dèiem abans, que segurament aquesta no la vull. Vull dir, en els aspectes que jo considero positius, i ara practiqueu la telepatia, per què no?, de com eduquem a les nenes, que són aquest respecte dels límits, l'escolta i les cures. Crec que aquests 3 pilars són supernecessaris ara mateix en l'educació també dels nens. I que s'està intentant anar-hi, Jo veig molta gent al meu voltant que està intentant educar els seus fills nens amb aquests pilars. Algú té una cosa com super... que digui, si no dic això, no tornaré a casa amb tranquil·litat d'esperit. Perquè si no jo me'n vaig a casa, el meu marit em dirà que ja està bé, no? Aquí mateix, no? Diu que haig de tancar, que és a les 9 i aquesta... i la veu encara ha d'anar fins a Badalona, que en tens un tros. Gràcies per la vostra assistència, gràcies per les preguntes i encantada d'escoltar-te i tornarem a convidar, ben segur. Moltes gràcies per venir.